Voleu que vos conti un conte? Veniu, veniu. Sant Jordi, conte per llegir a les fosques, d'Ignasi Balios i Buñuel. Qui és? D'una rosa vermella i ha salvat una donzella. És un cavaller sant, muntant un cavall blanc. Patró de Catalunya i de Banyeres i dels enamorats. És costum d'oferir-se el llibre i la rosa entre els estimats. Què és allò que ensenya sense parlar? La rosa d'abril en val 100.000. No digues hivern passat que Sant Jordi no hagi estat. Si plou per Sant Jordi, ni prunes ni ordi. Surt sol solet, tots tenim fred. Vine, vine, per Sant Jordi, vine sol solet. Sant Jordi arribat, surt la cuca del forat. El drac afamat es menja el ramat. Quan s'acabin les ovelles, em menjaré les donzelles. Sant Jordi patró, cavaller sense por. La princesa agraïda, a Sant Jordi deu la vida. Adeu, Sant Jordi, fins l'any que ve, que si em deu salut i vida, ja us promet que tornaré. I conte contat, ja s'acaba.